La campanya del DENIP a Figueres, el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, ha comptat enguany amb més de 2.300 alumnes de 8 escoles i un institut de la ciutat, des de P3 a 6è de primària. Han participat en 93 tallers coordinats per 26 monitors, centrats en la cultura de la pau, els drets humans i els seus valors a través de la informació de l'actualitat. D'aquesta manera, els escolars han fet falques de ràdio, reportatges de televisió i articles pel Diari de la Pau, que s'ha distribuït amb el Punt Avui. Nosaltres vam buscar grups, per Figueres vam buscar grups, per exemple, el grup Iris, el grup Dona Dona, i ho van posar al diari. La cloenda de la campanya del DENIP a Figueres s'ha fet al pavelló d'esports amb diferents tallers i jocs el dilluns dia 30. Hi han participat els alumnes de cicle superior. Així hi han hagut jocs de construcció de tota mena proposats per l'Udus Mundi i també l'elaboració d'un telenotícies en directe a partir dels reportatges que han elaborat les diferents escoles, fent que els alumnes s'hagin convertit en periodistes per la pau. Bon dia, una notícia d'última hora. A l'Escola Sant Pau s'està fent un projecte que es diu El Créixer Cantant. Ja fa 3 anys que el fan i tota l'escola, després del pati, sempre canta.